tindrà la meitat de temps que els seus predecessors en aquest faristol. Escoltem-lo. En aquest Parlament, com sempre continuarem fent en aquest Parlament, fem un acte també antirepressiu. Un acte per a continuar al costat de presos i preses, exiliats i exiliades, acusats, investigats, processats i processades. Avui també, com sempre, aquest ple va per ells i va per elles. Avui també, en què és un dia trist per l'internacionalisme, atès que els Estats Units d'Amèrica han decidit traslladar la seva ambaixada en un acte típicament neocolonial a la ciutat de Jerusalem, precisament en la jornada en què se celebra també el trist 77è aniversari de la Nakba. Bé, sentint alguns dels discursos d'avui, no podem més que recordar una frase, aquella que diu: a vegades un sap a quin costat està simplement veient qui està a l'altre costat. La frase, òbviament, no és meva, no és nostra, és de Leonard Cohen, i avui ens sembla absolutament vigent. I, efectivament, nosaltres sabem de quin costat estem, del de la construcció d'una república fundada l'1 d'octubre del 17, i que ara ens toca materialitzar. Una república inclusiva, democràtica, antiracista, antifeixista, internacionalista, no identitària, per totes i amb totes, tant independentistes com no independentistes. L'única possible, perquè nosaltres no en volem cap altra, perquè aquesta és l'única que pot assolir les majories necessàries, perquè només una república que ofereixi esperança a la gent, a tothom, que ofereixi dignitat a les classes populars, que millori les condicions de vida, mereixerà que hi continuem posant els cossos i l'ànima. L'únic que tenim davant el feixisme de l'Estat espanyol. Una república que contribueixi també a l'esperança de que un altre món és possible, des d'ara mateix, des d'arreu dels països catalans. I cito novament un vell i estimat camarada que deia: a Catalunya, els elements reaccionaris del catalanisme sovint aixequen la bandera de les reivindicacions catalanes en un sentit nacionalista. I quan més soroll fan és en el moment en què es produeix un fet social de ressonància, talment com si cerquessin la intervenció de les autoritats de l'Estat espanyol per abatre els treballadors catalans. Nosaltres, i ho dic així a Madrid i si convé també a Barcelona, som i serem contraris a aquests senyors que pretenen monopolitzar la política catalana, no per assolir la llibertat de Catalunya, sinó per defensar millor els seus interessos de classe, sempre amatents a malmetre reivindicacions del proletariat català. I us puc assegurar que aquests reaccionaris que s'autonomenen catalanistes el que més temen és el redreçament nacional de Catalunya, en el cas que Catalunya no els restés sotmesa. I com que saben que Catalunya no és un poble masell, ni tan sols intenten deslligar la política catalana de l'espanyola. En canvi, nosaltres, els treballadors, com sigui que amb una Catalunya independent no hi perdríem res, ens al contrari, hi guanyaríem molt. La independència de la nostra terra no ens fa por. Òbviament, com els he dit, la frase no és meva, però és ben nostra, de Salvador Seguí en el discurs de l'Ateneu de Madrid a l'any 19. Ahir, la nostra militància va debatre si propiciàvem el bloqueig d'aquesta investidura o si no obstaculitzàvem l'inici d'aquesta legislatura i la formació de govern. Amb dues opcions, des de la més estricta fidelitat a la independència i la república del nostre país. Amb dues, des de la lleialtat a l'1 d'octubre. Amb dues, amb arguments sòlids. La decisió majoritària va ser no oposar-nos a la investidura, tot passant a l'oposició. Oposició per a proposar i construir polítiques republicanes i al servei de les classes populars, per a materialitzar sobiranies, per a mantenir el conflicte democràtic amb l'Estat, sobretot des de la mobilització social i la desobediència civil no violenta i també, si es cau i quan es caigui, des de les institucions. I per a combatre amb fermesa el retorn a l'autonomia i les polítiques en favor de les oligarquies i contra els drets i les condicions de vida de la classe treballadora. És per això que avui ens abstindrem. No donem suport al seu govern. La nostra decisió obeeix tan sols a una excepcionalitat antirepressiva i democràtica davant l'embat de l'Estat i perquè volem crear un terreny de lluita política contra l'Estat i també contra l'autonomisme, en què l'independentisme es pugui reorganitzar i reforçar fora i dins les institucions per tal d'emprendre els propers reptes que ens permetin materialitzar la república proclamada el 27 d'octubre.
Avui el progrés de la República passa molt més per la mobilització civil, per la mobilització social, que per aquestes institucions malmeses. En ella confiem, la promourem activament per tal d'impulsar un canvi de cicle, un nou cicle que ens aparti de l'autonomia i ens porti de nou al senderi de la independència de la República. No podem donar suport al seu govern perquè no es planteja en termes de desobediència i confrontació. Una de les principals prioritats actuals és també fer créixer l'independentisme, i això passa inevitablement per assumir que una part de les classes populars catalanes, una part molt important i digníssima, són de clara identitat nacional espanyola i que, per tant, cal construir un independentisme inclusiu i no identitari, que posi al centre la millora de les condicions materials de les classes populars i que teixeixi forts vincles amb les lluites de caràcter social arreu del país. Nosaltres som una candidatura de forces polítiques que aspiren a superar el capitalisme i a la vegada amb capacitat per a fer propostes possibles en funció de la realitat de cada moment. Que els 30 o 40 milions d'euros de les escoles que segreguen per sexes anessin a parar als centres educatius públics amb més necessitats. Que hi hagués una actuació decidida per resoldre els problemes de la gestió de la renda garantia de ciutadania. Una reducció real de les llistes d'espera d'una sanitat que avui és encara segregadora i generadora de desigualtats. Una sanitat de diferents ritmes segons la classe social, començant per les persones d'origen immigrant. Un finançament adequat per les escoles bressol i rebaixar el preu de les taxes universitàries en el camí d'un sistema educatiu català, públic, universal i gratuït per a tothom. I vostès, val a dir, que no ens han donat encara certeses concretes, verificables i traçables sobre cap d'aquestes qüestions. Al contrari, ens proposen un model de desenvolupament econòmic i de creixement ineludible, indiscutiblement, de naturalesa neoliberal. Insistim en el fet que construir república i avançar socialment és un exercici inseparable. Podem fer algunes polítiques socials que minorin el grau de patiment de les classes treballadores, però en el règim del 78 de l'Estat espanyol no hi ha possibilitats per a una expressió que garanteixi vida digna al conjunt de les classes populars. Per això necessitem avançar en la construcció de la república, però a la vegada, l'avançar socialment és la garantia de sumar majories fortes per la defensa del projecte republicà. Quines polítiques socials pensen fer? Com pensen abordar la intervenció econòmica de l'article 155, però prèviament de l'article 135? Nosaltres hem fet propostes en aquest sentit, recuperar totes les lleis suspeses, efectivament, d'habitatge, d'universalització de la sanitat, en matèria laboral, d'igualtat, en matèria energètica, una banca pública i la recuperació de la titularitat pública dels serveis bàsics i dels recursos estratègics del nostre país, enfront de la qual, per cert, tenim a les companyies elèctriques. Què pensen fer per disputar el poder a les companyies elèctriques en el nostre territori i posar els recursos energètics al servei de la sobirania del país i de les classes populars? Aquestes mesures no són possibles en el marc jurídico-polític espanyol i per això cal avançar cap a la ruptura. S'ha demostrat que les autonomies no són eines vàlides per construir el model de sanitat, d'educació o de polítiques d'habitatge que volem. Cal dotar-nos d'unes relacions polítiques, socials, econòmiques i institucionals diferents, més justes i més redistributives. Dins les autonomies només es poden fer polítiques neoliberals o de pal·liació de l'emergència social, però no s'aborden d'arrel les causes que provoquen aquesta situació. I emplacem els comuns. Quan en aquest Parlament legislem en favor de les classes populars i el Tribunal Constitucional ho impugni, vostès de quin cantó estaran? Desobeiran el Tribunal Constitucional? Desobeiran el Tribunal Constitucional o seguiran sostenint el règim del 78? La ruptura amb el règim del 78 és l'únic camí per defensar els drets de la classe treballadora. I acabo, president. Les polítiques públiques al servei de les classes populars i de la nostra sobirania marcaran el ritme de les nostres confrontacions. La mesura en què vostè compleixi o no el seu compromís de no fer autonomia, de no fer autonomisme des del primer dia del seu mandat, també condicionaran els nostres debats.
La materialització d'un procés constituent de la República i d'una veritable Constitució republicana i d'una assemblea de càrrecs electes com a contrapoder republicà indicaran també les possibilitats o no de superar el full de ruta autonomista i processista. Som i serem a l'oposició per lleialtat a l'1 d'octubre, per fidelitat a qui no vol fer ni un pas enrere en el camí cap a la República. Senyor Torra, cal que el carrer i el poble amb els seus cossos han guanyat, les institucions i el seu govern no ho aturin. Visca la República.